Doncs molt bon dia a tots i totes. Bueno, primer de tot agrair a UGT la possibilitat d'estar aquí moderant aquesta taula i també agrair sobretot la iniciativa, no? La iniciativa de dedicar una jornada, un espai de debat, un espai de reflexió a la qüestió de la fiscalitat i sobretot de com aconseguir una fiscalitat més justa a Catalunya. A mi m'han demanat que moderi aquesta taula amb representants dels diferents grups parlamentaris. Comptem amb nosaltres amb Eulàlia Reguant, membre del grup, bueno, de la CUP, de la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent, amb Santi Rodríguez, membre del grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya, amb Roger Torrent, membre del grup parlamentari de Junts pel Sí, amb Alicia Romero, membre del grup parlamentari socialista, i amb Joan Coscubiela, de Catalunya Sí que es Pot. Crec que falta l'Antonio, però bueno, no sé si potser apareixerà en darrer moment. Bueno, en qualsevol cas, el que tenim sobre la taula és la possibilitat de debatre i de tenir un espai de diàleg entorn a com imaginen cada un d'aquests grups parlamentaris, doncs, la fiscalitat a Catalunya, no? I de fer-ho amb un punt de partida que és la presentació dels pressupostos del govern que s'han presentat recentment i que ara estan justament en debat, i de fer-ho també amb una mirada una miqueta més a llarg plaç, no? I de veure i d'elevar també una miqueta el debat i de veure quins són els elements que creiem que són fonamentals per a la fiscalitat a Catalunya. Nosaltres els hem llançat tres preguntes en concret. Els demanem sobretot que parlin, i el primer que faré serà donar la paraula a cada un d'ells. Doncs el que els hem demanat és que parlin de tres qüestions, no? Primer de tot, de com veuen la pregunta per la fiscalitat justa a casa nostra i què és el que entenen ells per fiscalitat i per una fiscalitat justa. Segon, també que comentin, perquè com ha comentat la Laura a l'inici, doncs el Parlament de Catalunya es va comprometre per unanimitat en aquest ple de la pobresa i d'emergència social a fer més progressiu el sistema fiscal a casa nostra i a fer-ho tocant els diferents impostos, les diferents possibilitats que hi ha, com és l'IRPF, com és successions, com és patrimoni. I llavors, bueno, com pensen, com creuen que s'està complint aquest compromís que el Parlament va adquirir ara fa un any. I finalment, una gran pregunta, algú que ens plantegem, que és la qüestió de com gravem la riquesa, de quina manera ens podem plantejar noves fórmules fiscals que ens permeten gravar aquesta riquesa, que és la que en part genera tanta desigualtat, l'acumulació de riquesa. Doncs res més, jo deixo la paraula amb ells. Els he demanat que facin una intervenció inicial de 6 minuts, intentaré ser bastant estricte, mostraré una targeteta quan quedi un minut, per tant us ensenyaré targeta quan us quedi un minut per anar acabant, i després doncs, també doncs, que hi hagi un espai d'interpel·lacions. També si hi ha algú entre els que esteu aquí avui assistents que vulgueu llançar alguna pregunta o fer algun comentari, doncs obrirem també el debat amb els que esteu aquí en el públic i tancarem amb una ronda final d'intervenció per cada un d'ells. Per tant, bueno, si us sembla, seguirem l'ordre de representació en el Parlament i començarem pel Roger. I et dono la paraula, Roger, moltes gràcies. Tens 6 minuts. Sí, hola. Bé, gràcies, evidentment, per convidar-nos avui aquí per poder parlar de fiscalitat, un tema que evidentment no és senzill, però que, com deia la Laura a la seva intervenció inicial, ens afecta a tots i, per tant, ens incumbeix absolutament a tots. Jo, si m'ho permeteu, començarem una reflexió probablement tòpica o òbvia, però penso que és important per fixar una mica el debat i sobretot per veure quins són els efectes que hauríem d'aconseguir en el sistema i no centrar-nos només en parlar de magnituds d'impostos, sinó de parlar de model. I per tant, en definitiva, de quina societat, de quin país volem. Els impostos, ho sabeu tots, tenen efectes polítics, és a dir, en la mesura que fem un determinat model impositiu i no un altre, estem primant uns valors, estem primant un ideari determinat i projectant quin tipus de societat ideal volem. Per tant, també tenen uns efectes polítics. Però per descomptat, tenen efectes recaptatoris. És a dir, quants diners podem disposar per fer polítiques socials justament per ajudar a aconseguir aquest model ideal de societat. Per tant, s'han de tenir en compte les dues vessants
a nivell teòric i a nivell pràctic també s'ha de tenir una cosa molt important present, ho deia ara el Xavier Martínez, que és l'aplicació del model. No n'hi ha prou amb tenir un bon model, un model de consens, un model que ens agradi majoritàriament, si després amb l'aplicació falla. Si després quan apliquem aquest model tenim escletxes per tot arreu, tenim fuites per tot arreu i per tant els objectius que ens marcàvem quan es va dissenyar no s'aconsegueixen. Aquest gap, aquesta diferència entre el que teòricament pretenem i el que efectivament acaba passant. Per tant, l'anàlisi ho ha d'englobar tot. Ha d'englobar aquests objectius i ha d'englobar també com s'aplica. I l'anàlisi, i deixeu-me també que em faci una pinzellada una mica ràpida, perquè jo crec que és important també per saber del que estem parlant en definitiva, ens diu que avui, també ho deia el Xavier, que avui tenim un tipus impositius al nostre país semblants als de la Unió Europea. És a dir, quan a la Unió Europea hi ha uns determinats percentatges uns determinats tipus impositius en relació al PIB, a Espanya i en aquest cas Catalunya, una mica per sobre de la resta d'Espanya, estem en una situació semblant. El que passa és que malgrat estar en una situació teòricament semblant, a la pràctica es recapta molt menys. Recapta molt menys que altres països que estarien en una situació semblant. I això és, evidentment, també s'ha comentat, per diferents qüestions. Però bàsicament, una, pel frau fiscal i l'economia submergida. Aquesta setmana es repetia una dada que a mi penso que és demolidora, que són aquests 16.000 milions d'euros que s'escapen, 16.000 milions d'euros que amb economia submergida i amb frau fiscal s'escapen de les arques públiques. Imagineu-vos el que es podrien fer amb 16.000 milions d'euros més a les arques de la Generalitat de Catalunya. Per tant, el frau i l'economia submergida fan que s'escapin. És una d'aquestes escletxes, una d'aquestes fuites que dèiem a l'hora d'aplicar el sistema i que evidentment s'ha de taponar. I s'ha posat molt èmfasi ara fa un moment, també amb els beneficis i exempcions fiscals. Encara que a vegades es plantegin bonificacions fiscals justament per ajudar a determinats col·lectius, això també s'acaba convertint en una ruta per l'elusió fiscal, per evitar pagar més impostos. Per tant, això també s'hauria de revisar. I s'hauria de revisar també com gravem el consum. Per allò que dèiem del model de societat que volem, no pot ser que un restaurant de luxe es pagui menys IVA que en determinats productes de primera necessitat. Això també és model de país. És veritat que té uns efectes recaptatoris, però també estem dient a la societat quin model de país volem quan un client d'un restaurant de luxe, d'aquests d'estrella Michelin, paga menys IVA que una família normal quan consumeix determinats productes de primera necessitat. Això, evidentment, també s'ha de revisar. S'han de revisar, per tant, tots aquests conceptes i s'ha de revisar el model en general d'impostos, i estem absolutament d'acord. De fet, nosaltres ho sabeu, estem en un procés en el que ho volem repensar tot, en el que volem replantejar-ho tot, en el que volem un model republicà de societat que tingui un sistema de valors i, per tant, també un sistema fiscal diferent. Un sistema fiscal on no es premi el capital per sobre del treball, sinó que es cultivi el treball, que es cultivi aquesta cultura de l'esforç, també des d'un punt de vista fiscal. No només perquè això és un valor en si, sinó també perquè això comporta una recaptació diferent i, per tant, també comporta unes possibilitats diferents de fer polítiques socials. Per tant, hem d'intentar millorar la progressivitat del conjunt dels impostos i estem absolutament d'acord. De fet, des del 2012 fins avui hem anat fent reformes fiscals que ens han comportat 1.280 milions d'euros més a les arques de la Generalitat, per tant, 1.200 milions d'euros més anuals per poder fer polítiques socials. És molt o és poc? Segurament no és suficient, evidentment no és suficient, però són 1.200 milions d'euros més que es poden destinar a polítiques socials. Un minut, acabo. Hem de fomentar també els efectes extrafiscals dels impostos, fiscalitat ambiental, fiscalitat verda, fiscalitat sobre les externalitats negatives, per exemple, sobre les nuclears, fiscalitat, per exemple, sobre els dipòsits bancaris,
fiscalitat sobre les begudes ensucrades, que per cert, la major part d'aquests impostos han estat o tombats o el govern de l'Estat ha fet també el mateix impost amb tipus zero, com per exemple en els dipòsits bancaris, justament perquè no es poguessin recaptar. S'han de revisar els beneficis fiscals, és obvi. Insisteixo, aquesta també és una de les escletxes importants del sistema que s'ha de taponar. Hem de revisar aquests beneficis fiscals i això vol dir replantejar tot el model i evidentment hem de lluitar contra el frau, l'elusió i l'evasió fiscal. Certament aquí haurem de fer un esforç important, s'ha de dotar l'Agència Tributària Catalana de recursos per poder-ho fer, però no hem d'oblidar, no hem de perdre la perspectiva de que evidentment per lluitar contra l'elusió, l'evasió i el frau fiscal necessitem fer-ho de manera coordinada amb Europa. En tenim un exemple vivíssim, claríssim, aquests darrers dies, l'afer Inditex. L'afer Inditex ens demostra clarament que lluitar contra l'elusió fiscal, contra l'evasió fiscal, és una feina que hem de fer coordinadament en el context europeu. Si no, no servirà de res. Si no, podrem actuar sobre els petits, diguéssim, les petites riqueses, però no podrem actuar sobre aquesta gran elusió fiscal. Per tant, jo diria que aquests quatre elements, i si voleu després els desenvolupem, serien els que hem de treballar en un futur immediat, però sobretot en el marc de construcció d'aquest nou país que nosaltres proposem. Millora de la progressivitat, plantejar objectius extrafiscals amb nous impostos, revisió dels beneficis fiscals i, finalment, lluita contra el frau, l'evasió i l'elusió fiscal. Moltes gràcies. Molt bé. És el torn de l'Alícia. Alícia, del grup socialista. Gràcies. Hola, bon dia. Gràcies per organitzar aquesta jornada i felicitats també per l'èxit, perquè no ens pensàvem, segurament els que estem aquí, parlant de fiscalitat, que trauria tant d'interès aquesta jornada i la veritat és que és d'agrair, perquè molt sovint quan fem jornades acabem parlant sempre de la inversió social, dels temes més lligats a la despesa d'un pressupost, no? La inversió que fem, i no pas d'on provenen aquests recursos que després ens podrem gastar amb inversió social lligada a la salut, a l'educació o altres temes. No? Per tant, us vull felicitar per plantejar aquesta jornada, sobretot perquè molt sovint quan parlem de prioritats se'ns acaba dient, bueno, doncs, si fas això, què deixaries de fer? Perquè tot no hi cap. Doncs nosaltres creiem que sí que hi caben més coses. Si en comptes de mirar la part de la despesa, d'allò que gastem, ens dediquem a mirar una mica la part dels ingressos, és a dir, com podem aconseguir més ingressos per poder fer més coses. I aquest és el debat una mica també en el que ens trobem. I per tant, nosaltres en aquest debat ens sentim còmodes perquè creiem que Catalunya en aquests moments encara té marge d'autogovern per poder millorar la seva capacitat d'ingressos i per tant poder dedicar més recursos a inversió social, que és segurament una de les potes que està patint des del 2010 més retallades i malgrat, és veritat, l'economia millora, doncs no revertim totes les retallades que s'han anat fent des del 2010 i això vol dir que tenim moltes dificultats o seguim tenint dificultats per millorar amb dades de desigualtat, d'atur, de pobresa, com molt bé vosaltres coneixeu. Per tant, crec que és interessant que puguem reflexionar sobre això, sobre aquesta part dels ingressos, sobre com podem aconseguir més ingressos, sobre quina política fiscal necessitaríem també per captar més ingressos. Però no per captar-los perquè sí i perquè en tinguem més, sinó perquè és veritat i nosaltres creiem, i això jo crec, almenys jo comparteixo quasi bé tot el que ha dit el Xavier Martínez Gil, quasi que ens podríem quedar aquí, Xavier, perquè ho compartim molt, que és cert que no és perquè vulguem més ingressos, sinó perquè creiem que cal un altre model fiscal. Un altre model fiscal en el que demanem un esforç més important a aquell que més té, perquè darrerament les reformes fiscals minses, tímides que hi han hagut sempre han sigut per carregar més pressió fiscal a les classes mitges i treballadores. Sempre amb la modificació de l'IVA, amb la modificació de l'IRPF, totes han anat sempre a castigar, a demanar més esforços en època de crisi, aquells que més segurament estan patint. I en canvi no hem sigut capaços, ni hem sigut prou valents per demanar més esforços a aquells que més tenen. Aquest 3,14% de la població que guanya més de 60.000 euros, que té riquesa, que té beneficis del capital, aquests no hem sigut capaços doncs, de demanar-li més esforços. I per tant, hi ha una reflexió que és dir, som capaços de canviar el nostre sistema fiscal per demanar
més esforços aquell qui més té. Aquesta és la més progressivitat que nosaltres defensem en un altre sistema fiscal, que sigui més progressiu, que pagui més aquell qui més té, i no només aquell que és veritat que paga, diguéssim, a través de les rendes del treball, perquè són aquestes les més castigades, les rendes de treball per sobre les del capital. El Xavier ho ha explicat amb un tant per cent que es veia clarament, el 48% enfront al 23%. Bueno, estem primant els beneficis del capital. Aquell que, com deia ells, és aixecar-se del sofà, pot estar guanyant diners. I en canvi, aquells que ens aixequem cada matí, doncs se'ns carrega molt més la pressió fiscal i els esforços fiscals. Aquest és un element que nosaltres creiem clarament que cal canviar. Cal demanar molt més esforços a les rendes de capital per sobre de les rendes del treball, i dins les rendes del treball una progressivitat molt major. Per tant, per això la proposta que vosaltres plantegeu de l'IRPF i que explicava el Xavier, nosaltres la compartim. En el tram baix de l'IRPF, per exemple, som els més alts d'Espanya, és a dir, tenim el tram més alt, el 12%, i aquí podríem estar reduint. Per què hem d'esperar fins als 21.000 euros? Podria haver-hi algun tram menor en el que la gent no hagués de pagar, per exemple, no? O el seu tram fos més baix, més enllà del 12%. I a la part alta exactament el mateix, no? El tram més alt és de 175.000 cap amunt, i nosaltres creiem que aquí demanar-li un esforç a aquest 3% de la població que més guanya, doncs creiem que és just en aquests moments on la crisi ja porta molts anys i realment necessitem assolir més recursos. Per tant, més ingressos, no perquè sí, sinó perquè creiem que ha de pagar qui més té. Per tant, fer-ho més progressiu i demanar més esforços a aquell que segurament n'ha fet menys. I se sent molt, i nosaltres ho sentim molt sovint, dir que bueno, pujava més els impostos, no? Perquè és que clar, a Catalunya paguem més impostos que qualsevol país del món mundial. Bueno, això no és veritat tampoc, no? I el Xavier també donava alguna dada. Nosaltres tenim marge, hi ha països de la Unió Europea que estan molt per sobre de la nostra pressió fiscal. Nosaltres estem a l'entorn del 37-38, hi ha països que estan al 43-44, encara podríem créixer, però no és que vulguem créixer, és el que volem és que s'equilibri qui paga els impostos a Catalunya, i per tant, Catalunya i Espanya, i per tant, doncs això és el que caldria modificar, aquesta progressivitat, qui està carregant realment l'esforç fiscal. I després un altre element interessant que també ha anat sortint, que és la lluita contra el frau, no? Perquè ho diem molt, escolteu, es va aprovar en el Parlament fa mesos un pla, que es faria un pla contra la lluita contra el frau, que s'hauria d'incrementar el recurs de l'Agència Tributària, però no acabem de veure resultats. L'Agència Tributària no millora massa els seus ingressos per frau fiscal, probablement perquè no té els instruments per poder lluitar contra el frau. Hauria de coordinar-se amb l'Agència Tributària Espanyola, evidentment a nivell europeu, i això nosaltres creiem que no s'està fent prou, i aquí hi ha un marge molt gran. No aconseguirem demà assolir i ingressar aquests 16.000 milions d'euros que es perden, però si aconseguíssim un 10% o un 5% estaríem parlant de 800 milions d'euros, que són molts, podríem fer moltes coses amb aquests recursos, no? Per tant, jo dic, quins serien els objectius d'una reforma fiscal que per nosaltres seria la necessària? Doncs que generi més ingressos a través de més progressivitat, que sigui capaç de lluitar contra el frau, i després un tema que s'ha parlat aquí, que també s'ha aprovat en el Parlament ja fa molts mesos, que és l'anàlisi dels beneficis fiscals. Segons el pressupost del 2017 que s'ha presentat, la suma dels beneficis fiscals, segons la normativa catalana i l'espanyola, a Catalunya li suposen 10.000 milions d'euros. Són molts diners. No volem dir que els haguem d'ingressar, si els deixem d'ingressar, no? Jo estic totalment d'acord, això de benefici fiscal no, és una pèrdua fiscal pel país. No, ja sé que demà passat no aconseguirem que tots aquests 10.000 milions d'euros s'ingressin, però home, podríem ser capaços de revisar aquests beneficis fiscals i eliminar aquells que siguin més regressius. Això ho hem dit, s'ha aprovat en el Parlament i ens costa avançar en aquesta línia. Hauríem de ser capaços almenys d'eliminar els regressius, i si estem parlant de 200, de 500 milions d'euros, escolta'm, és que els necessitem. I per tant, ha d'haver-hi un compromís clar d'aquests beneficis fiscals regressius, és a dir, aquells que realment no són justos, doncs acabin eliminant-se del nostre sistema fiscal. I això està a les nostres mans per la part de la normativa catalana. I per tant, nosaltres el que creiem és que és veritat que la situació financera a Catalunya és difícil, que critiquem l'objectiu de dèficit que ens marquen des de Madrid, que el sistema de finançament és injust, és a dir, estem d'acord amb moltes coses, però quan aquí tenim capacitat per modificar impostos, per fer una reforma fiscal més progressiva i més justa,
i hi ha un marge per l'autogovern i no ho fem, doncs creiem que aquesta responsabilitat és nostra i d'aquesta sí que podem respondre. I per tant nosaltres el que demanem i venim defensant des de fa mesos amb altres grups parlamentaris és que es faci aquesta reforma fiscal amb aquests objectius que jo comentava que es poden fer i que crec que majoritàriament tots podríem defensar, majoritàriament, no tots. I per tant doncs, aquest impuls, aquesta valentia l'hauríem de posar en marxa per aconseguir uns quants ingressos més, que no són pocs i que podrien ajudar a inversió social, a reactivar l'activitat econòmica, que és molt necessària en aquest país després de tants anys que portem d'una dura crisi que ens està afectant molt a tots. Per tant, aquesta seria una mica la nostra visió, espero que puguem entrar al debat i que també vosaltres després doncs, ens pugueu interpel·lar. Moltes gràcies. És el torn de Joan Coscubiela. Grup Parlamentari Catalunya Sí que es Pot. Bon dia, moltes gràcies. Gràcies per haver-me convidat i sobretot felicitats a l'UGT de Catalunya per organitzar actes d'aquest tipus que posen de manifest que el sindicalisme d'UGT vol ser un subjecte actiu amb el debat polític d'aquest país, especialment en un tema com la fiscalitat. Feu bé no deixar això en mans només de la política. Per tant, felicitats. Dit això, dues coses que vull començar dient que crec que són prèvies. Algunes d'elles ja les ha plantejat el Xavier Martínez abans. I van sortir en unes jornades convocades per la plataforma Pobresa Zero en la que van participar alguns dels que estem aquí. Primera qüestió, no és veritat, és una fal·làcia, és una llegenda urbana, és un mite interessat de que a Espanya i a Catalunya es paguin molts impostos. No és veritat. Tenim en aquests moments un diferencial proper al 7%, al conjunt d'Espanya. Són 70.000 milions d'euros menys ingressos anuals. Sí, en relació, si ho comparem amb el que ingressaríem si tinguéssim el mateix esforç fiscal que té la mitja dels països de la zona euro. Primera qüestió. Segona qüestió. Hem de ser tots conscients que en matèria fiscal és un dels àmbits on la sobirania en aquests moments i cada vegada més cap al segle XXI no és exactament una sobirania que tingui una relació directa amb el que coneixem com a estats o com a estructures polítiques. En masses ocasions la sobirania l'exerceix el mercat. Quan els estats fan dumping entre ells per veure què passa amb l'impost de societats, qui de veritat està regulant per la via de la competència desreguladora l'impost de societats acaba sent aquest mercat. I això val la pena que ho tinguem present, perquè en el debat sobre fiscalitat algunes vegades discutim sobre sobiranies com si estiguéssim parlant del segle XIX o del segle XX. Dit aquestes dues qüestions prèvies, intentaré ser disciplinat i respondre a les preguntes del Xavi Casanovas, que m'ha semblat que fins ara ningú les ha contestat. Primera, què és una fiscalitat justa? Per mi una fiscalitat justa és una fiscalitat suficient i una fiscalitat redistributiva. I a més, si és eficient amb la distribució dels recursos econòmics, molt millor. Què vol dir suficient? Bueno, és això, que el conjunt de recursos que s'obtenen de l'activitat econòmica siguin suficients com per financiar tot allò que és un bé comú. I Espanya no té una fiscalitat suficient i Catalunya tampoc. A més, des d'aquesta perspectiva, el diferencial del 7% del PIB ho posa de manifest. Segon requisit, que sigui redistributiva. És a dir, que sabeu millor que jo, l'economia, el mercat, pot crear riquesa, però el distribueix de manera horrorosa. Quan negocieu els convenis ho sabeu perfectament. Bueno, una de les funcions de la fiscalitat és just revertir total o parcialment una part d'aquesta distribució injusta de la riquesa a partir d'un procés de redistribució via impostos. I això és el que s'espera d'un sistema fiscal. Malauradament, cada vegada és menys evident que això sigui així. I a Espanya hi ha un punt d'inflexió que és l'any 1993. Des del 78 fins al 93 es construeix un sistema fiscal amb gran capacitat de redistribuir la riquesa. A partir del 93 aquesta capacitat ha caigut en picat i en alguns casos es trobem claríssimament en un procés contrari. És a dir, que la riquesa després d'impostos està pitjor distribuïda que abans d'impostos. Aquest punt d'inflexió, si us en recordeu, és un moment, ministre d'Economia Solbes, que va posar en marxa la dualització de l'IRPF. Una tarifa progressiva per les rentes del treball i una tarifa única i més baixa per les rentes del capital. A partir d'aquí s'han anat produint una sèrie de mesures brutals que han convertit el nostre sistema fiscal just en regressiu des de la seva possibilitat. Per tant, aquests són dos reptes importants. Segona pregunta que ens deia el Xavi Casanovas. Què passa amb la famosa resolució que vam aprovar al ple de pobresa? Bueno, passa amb aquesta, el mateix que passa amb la renta garantida de ciutadania i el mateix que passa amb moltes altres.
que un cop aprovades el govern no les compleix. I no les compleix de manera reincident, perquè el ple de pobresa es fa abans de l'elaboració del projecte de pressupostos del 2016, no hi ha reforma fiscal, i es fa abans de la reforma de pressupostos del 2017, tampoc hi ha reforma fiscal. Per cert, aquesta tarda tenim la compareixença al Parlament del Lluís Salvador, secretari d'Hisenda, que al final del munt de temps vindrà a explicar-nos quins són els estudis que ha fet el govern sobre les possibilitats de la reforma. Però està clar que de moment sobre la taula no estan. Tercera cosa, què es pot fer a Catalunya ja? És a dir, no què pot fer el món mundial o què pot fer Espanya, no. Què es pot fer a Catalunya? Quatre coses. En matèria d'IRPF, s'ha plantejat aquí, el nostre mecanisme del tram català d'IRPF és profundament regressiu, molt més regressiu que moltes altres comunitats autònomes, perquè ja s'ha dit, el tipus mínim a les rentes més baixes és el 12%, l'única comunitat que el té així, la majoria el tenen amb el 9,5, fins a 20.000 aproximadament, sí. I després, sobretot a partir de 60.000 i especialment 90.000 milions d'euros, el nostre tipus mitjà, que no té a veure amb el tipus màxim que apareix, el nostre tipus mitjà és més baix que moltes comunitats autònomes. O sigui que no és pas veritat que nosaltres paguem d'IRPF, un argument que sempre s'utilitza per intentar captar treballadors a les posicions de la dreta, no és veritat que nosaltres tinguem un IRPF des d'aquest punt de vista progressiu. Per tant, què es podria fer? Jo us adelanto les propostes que nosaltres farem. Reduir el tipus de l'IRPF fins a 2 vegades el salari mínim, aquest que s'ha anunciat ja pel 2017, que aproximadament anualment seria una mica menys de 10.000 euros, és a dir, per tant, el tram seria fins a 20.000, mantenir des de 20.000 fins a 60.000, 6 vegades a l'IRPF, 60.000 euros pot ser una cosa que cobrin alguns treballadors, no dic que no, però no crec que sigui la mitjana, més bé la mitjana és bo que està per sota de 20.000, des del punt de vista, mantenir-lo, i pujar-lo progressivament a partir de 60.000, perquè així que vagi pujant progressivament la pressió fiscal sigui més alta. Aquí en matèria d'IRPF, fiscalitat, beneficis no es fa molt. Després, si voleu, ho plantejarem perquè pràcticament amb la part catalana beneficis fiscals o pèrdues no hi ha tant. Tema de successions i donacions. Aquí claríssimament jo crec que hem de tornar a la regulació del govern de Progrés, de Catalanista, de Pasqual Maragall i de Montilla. Per què? Perquè el que hi ha ara és pervers. És a dir, ja sobre un mateix fet es produeixen 2 coses. Deducció de la base imposable i després, sobre el que surt, bonificació de la quota. Nosaltres plantegem, senzillament, deixem fora de la base imposable els habitatges de 500.000 euros, que no és qualsevol cosa, i fem la bonificació del 95% de tot el que la quota que hagi de pagar entre cònjuges, per evitar problemes, evidentment, d'injustícia des del punt de vista. Fixeu-vos que tenim un marge de 885 milions de pèrdues fiscals, de beneficis fiscals amb catalans, que depenen de Catalunya. És a dir, de 0 a 885 hi ha molt marge per incidir. Patrimoni, tenim menys marge, però hi ha, per exemple, hi ha una cosa important que podem fer, modificar els tipus i després recuperar una cosa que estava amb la reforma del 86, amb la llei del 86 de Felipe González, posar-la més forta, que és l'efecte multiplicador, i és que el que pagui la gent no estigui només en funció del que rep, sinó del patrimoni del que rep. No és el mateix rebre 200.000 euros si el que el rep és pensió mínima que 200.000 euros si el que rep té 2 milions de patrimoni. I acabo només amb una cosa. Hi ha un tema que no és de fiscalitat, però que portaria molts recursos i que és molt proper a vosaltres i que us demanem ajuda perquè ajudeu a situar-lo. En aquests moments el govern ha reconegut que està pagant assistència sanitària per riscos de naturalesa professional i laboral que haurien de pagar les mútues per un import proper als 2.000 milions d'euros. I li hem demanat que faci el rescabalament d'això, com vosaltres sabeu que passa, per exemple, amb els accidents de tràfic, que es presta l'atenció però després es cobra a les empreses d'assegurances, en canvi, amb les mútues no, i vosaltres sabeu que això és un forat sense fons. 2.000 milions d'euros s'estan pagant, reconegut pel govern. Ja sé que això no es recupera de cop, però només que recuperéssim el 15% d'això, estem parlant de 300 milions d'euros. Tenim un marge que no baixa mai de 1.000 milions d'euros. I això es pot fer. Malauradament no està previst amb el projecte de pressupostos que ha presentat el govern. Jo crec que encara estaríem a temps. Crec que es pot aprovar el projecte de pressupostos, perquè sembla ser que s'aprovarà, i no necessàriament la llei d'acompanyament als pressupostos, que és una cosa diferent. I aquí plantejar
aquí plantejar que o hi ha reforma fiscal o no hi ha llei d'acompanyament. No ho sé, és una idea, no depèn de mi, però vaja. Gràcies, Joan. Gràcies, Joan. Hola, sí, aquest sí que va. Invitació que ens heu fet, agrair-vos també, em sumo en aquest sentit a les felicitacions per l'organització d'aquesta jornada, però també permeteu-me que us feliciti per l'èxit de la mateixa, perquè la sala se us ha fet gairebé petita per parlar d'aquest tema. Tema que també aprofitaré per dir que jo crec que cadascuna de les pantalles que ens ha presentat en Xavier Martínez durant la seva intervenció de 10 minuts estiradets, pot donar per una sessió sencera de debat, no? I sobre les diferents consideracions al respecte, no? Però m'ha semblat extraordinàriament interessant. Jo vull donar-li una primera visió diferent a la que han fet els meus companys en el tema de la política fiscal. I en aquest sentit m'agafo a una idea que ha llançat també Xavier en la seva intervenció, quan ha fet referència a la política fiscal de la Unió Europea. I efectivament la Unió Europea no té una política fiscal comuna. I això jo crec que és molt rellevant. I crec que a més és molt rellevant i ho hem viscut tots plegats durant tots aquests anys de crisi en la que la Unió Europea ha estat segurament bastant incapaç de poder oferir mecanismes suficients perquè els diferents països poguessin sortir d'aquesta situació de crisi amb una certa tranquil·litat o amb unes certes homogeneïtats, cosa que no ha passat a la Unió Europea. Però fixeu-vos que la Unió Europea és una unió monetària i en aquest sentit està completament desenvolupada la unió monetària. És també una unió econòmica, en aquest sentit la unió econòmica és més feble, no és uniforme la unió econòmica en el conjunt de països de la Unió Europea, i el que no és, és una unió fiscal. Cadascun dels països membres té la fiscalitat que considera oportuna. I vull començar amb aquesta visió precisament perquè crec que està molt interrelacionat el que és la política fiscal amb la política econòmica i també amb la política monetària. No introduiré el tema de la política monetària, però sí el de la política econòmica, perquè quan parlem de fiscalitat, i en aquest sentit també a la jornada s'apuntava en la primera de les preguntes, és si la política tributària té que tenir per objecte la redistribució de la riquesa o té que tenir per objecte l'impuls de l'activitat econòmica. I en aquest sentit vull dir que jo crec que són les dues coses. Són les dues coses, perquè van absolutament conjuntes. És a dir, de la política fiscal que en fem, evidentment, en depèn la quantitat de serveis públics que es poden oferir i, per tant, un servei d'igualtat, anava a dir de mínims, jo no voldria parlar de serveis públics de mínims, però d'igualtat davant de tota la ciutadania per un costat, però per un altre costat la política fiscal també té incidència sobre l'activitat econòmica. Per tant, la primera idea que vull llançar és aquesta. La política fiscal no només té efectes sobre la redistribució, sinó que té efectes també sobre la situació econòmica. Per tant, en el moment en què determinem quin tipus de política fiscal o política tributària s'adopten des dels diferents governs, un dels aspectes que s'ha de tenir molt en compte és quina és la conjuntura econòmica, per tal de que els efectes que provoqui aquesta política fiscal no siguin perjudicials per la situació econòmica, ni siguin perjudicials per l'efecte redistributiu dels impostos. I per això, per exemple, un partit que em sona d'algú que vam prometre que baixaríem els impostos quan governéssim, el primer que vam haver de fer en l'any 2011 va ser apujar els impostos, perquè estava en risc precisament
els serveis públics estava en risc precisament la redistribució de la riquesa. Un cop la situació econòmica ha variat i s'ha modificat, aquells impostos es van retornar no només al seu origen, sinó que es van baixar inclús més precisament per afavorir la creació d'activitat econòmica, i afavorint la creació d'activitat econòmica el que es busca precisament és que es creïn llocs de treball i per tant que hi hagin més persones que tenen recursos i, per tant, tenen la possibilitat de pagar impostos. Permeteu-me que es doni una xifra en relació amb els pressupostos de la Generalitat d'aquest any, que jo crec que posen de relleu aquesta idea de l'efecte de la fiscalitat sobre l'activitat econòmica i també sobre els recursos de què disposa la mateixa administració. Aquest any 2017, els pressupostos de 2017, disposaran de 3.500 milions més de recursos que els que es disposaven en l'any 2015. Repeteixo, 3.500 milions més. D'aquests 3.500 milions més, 3.400 provenen exclusivament de la millora de la situació econòmica. 3.400. I només 110 provenen de nous impostos o noves taxes que proposa o ha proposat el govern en el Parlament. Per tant, el fet de que hi hagi una evolució positiva de la situació econòmica no només significa que generi riquesa, que generin llocs de treball, sinó que també significa que l'administració disposa de més recursos per fer efectiu el principi de la redistribució de la riquesa. Pregunta: a Catalunya es paguen més impostos que enlloc? La resposta és depèn. A Catalunya es paguen més impostos que a la resta d'Espanya, som la comunitat que segurament paguem més impostos de totes les comunitats espanyoles, i a Catalunya, dintre d'Espanya, som segurament un dels països de la Unió Europea on es paguen menys impostos. Per tant, aquí hi ha dos elements diferents, no? Ens convé seguir sent el país de la Unió Europea que paga menys impostos o no? Home, depèn de la situació econòmica de cadascun dels països de la Unió Europea. La greu situació de l'atur que tenim, continuem tenint encara a Espanya, al conjunt d'Espanya, i que tenim a Catalunya, ens fa diferents d'altres economies europees. I per tant, segurament això també té influència en el fet de que el creixement econòmic d'Espanya en relació en el creixement econòmic de la Unió Europea és el doble. I el ritme de creació d'ocupació a Espanya en aquest moment també és el doble del de la Unió Europea. Per tant, si el fet de tenir impostos baixos significa que genera riquesa, significa que l'economia va millor, significa que es creen llocs de treball i significa que les recaptacions s'incrementen, jo crec que és una bona solució. En relació als diferents impostos, sobre l'impost sobre la renda, fa 15 dies en el Parlament plantejàvem una proposta de modificació de la fiscalitat de la renda en el tram català. Sota quina premissa? Doncs jo crec que és la mateixa premissa que la que han expressat els companys del Partit Socialista i de Catalunya Sí que es Pot. A Catalunya el 75% de la població té rendes, 75% de la població té rendes inferiors a 30.000 euros. On paguen més impostos de tot Espanya les rendes inferiors a 30.000 euros és precisament a Catalunya. Ells han donat les xifres dels tipus impositius. Bé, doncs aquest és un element que nosaltres vam proposar de corregir amb una proposició de llei per modificar a l'escalat de l'IRPF. I el que no vam fer, també ho vull deixar clar, perquè ho haguéssim pogut fer, però no ho vam proposar, va ser suprimir els dos trams superiors, els de 120.000 i els de 175.000. Els vam deixar, vam dir que aquest no és l'objecte de la proposta que presentem ara. L'objecte de la proposta que presentem ara és reduir els impostos a les rendes baixes, reduir els impostos a aquells que tenen menys. I això per què? Doncs perquè estem convençuts de que davant de les dificultats que coneixeu prou bé salarials del mercat de treball, són precisament les rendes baixes les que requereixen d'un major ajut i per tant d'una menor càrrega impositiva per poder desenvolupar els seus projectes vitals. Per tant, tinc més coses, però com que acabo en el temps, doncs aprofitaré properes intervencions per acabar-ho. Gràcies. Thank you.
Bé, moltes gràcies. Jo primer volia fer dues prèvies. Una és que he descobert que el Joan, a part de ser diputat al Parlament, és endeví o visionari o algo, perquè parla de coses que passaran en el futur, que sembla que ell té la certesa i ningú més. Però com que avui no és matèria de debat això, doncs no hi entraré. Una altra prèvia que crec que sí que ja va vinculada a això, no? Sortia el tema del debat de les sobiranies i aquí el Xavi, de fet, en seu parlamentària, a la Comissió d'Estudi contra la Corrupció, ell va fer l'afirmació que, a més, jo crec que compartim molt, és la sobirania fiscal no existeix i no pot existir actualment en la configuració política i econòmica que existeix. I per tant, aquesta és la primera premissa que també hem de tenir clara. Independentment, ja no parlo de Catalunya-Espanya, sinó parlo d'una Unió Europea com la que existeix, un món globalitzat, i vol dir que treballar per la sobirania fiscal va molt més enllà de plantejar-nos una reforma fiscal com la que ens podem plantejar ara, però també seria obrir un altre meló, que tampoc és matèria, però que ho hem de tenir clar també. El que sí que és evident és que en el marc actual existeixen molt poques maneres d'augmentar els ingressos de les arques públiques, i el que jo crec que sí que tots els que estem aquí podríem compartir és que és necessari augmentar els ingressos de les arques públiques per tal de garantir els serveis bàsics i públics i per tal de garantir, no, que la ciutadania pot viure dignament, i que hi ha, o sigui, aquestes poques maneres que hi ha passen forçosament per una reforma fiscal progressiva que ajudi a redistribuir, ni que sigui mínimament i per tant més del que fa ara, i que ajudi a recuperar aquests serveis bàsics i públics que al llarg de més de 10 anys han patit de manera clara les retallades, i poder treballar o augmentar la despesa social, que és urgent, com ja han sortit o que ja s'han plantejat algunes de les propostes necessàries, no? I per tant, aquest és el marc en el que ens movem, i llavors, més que parlar de si paguem molts o pocs impostos, potser el debat que hauríem de fer és per què paguem impostos, i en base a això, per què han de servir els impostos. El debat, com a mínim per nosaltres, si és molt o poc, perd sentit o té menys rellevància, que és el que en el fons sempre ens passem discutint. No? Hi ha qui diu es paga molt, hi ha qui diu no es paga tant, però no ens centrem en el debat en el per què haurien i han de servir els impostos. I així, per intentar contestar una mica la pregunta del Xavi de quin és el paper de la fiscalitat. Per nosaltres, i en el fons no dic res nou, és a dir, els impostos tenen tres objectius clars, que és garantir la sostenibilitat de la despesa pública, com deia, és evident que ara mateix és necessari augmentar aquesta despesa pública després de les retallades dels darrers 10 anys, però que ja ve d'abans també, però sobretot en les retallades dels darrers 10 anys, on aquestes han existit conseqüències en l'equitat, i per tant vol dir que hem de treballar per revertir això. El segon objectiu és reduir la desigualtat, que vindria a ser també treballar per la redistribució, però tenint clar que qui assumeix actualment la càrrega de la despesa pública són les classes populars, les classes treballadores, si mirem també el mapa dels impostos, és a dir, el 45% d'ingressos per part d'impostos són impostos indirectes, aquells que tots paguem per igual, per tant, aquells regressius, i el 40% aniria a IRPF, però on hi ha una diferència clara també entre el que són rendes del treball i rendes del capital, on les rendes del capital aporten molt menys que les rendes del treball. Per tant, vol dir que hem d'abordar això i treballar perquè es pugui reduir la desigualtat, i per tant que siguin aquells que poden ser progressius els que aportin més, i no aquells que són els indirectes, que són els que acaben sent regressius. Sobre la pressió fiscal, com que ja s'ha parlat de quina és la pressió fiscal realment, intentant també trencar els mantres de que a Catalunya paguem per sobre, no hi entraré massa, però si bé és cert que és bàsicament els transbaixos on estem per sobre de la mitjana de l'estat espanyol, és evident que en els alts no. I en els alts no, en part també perquè
no s'aguditza o no es treballa la progressivitat. Si ens mirem amb l'IRPF, que és el cas claríssim, com menys trams, menys progressiu serà. Però això no és una qüestió econòmica, és una qüestió matemàtica. Com menys trams, menys progressiu. Per tant, si a partir de 90.000 o de 60.000 ens n'anem a trams enormes, doncs és evident. Per més que sigui molt poca gent la que tributi allò, però com més trams, ho farem més progressiu. Per tant, vol dir que aquí és una qüestió clara. I això servirà per reduir la desigualtat. Per començar, perquè l'esforç fiscal que farà tothom serà més equitatiu, serà més progressiu, per tant vol dir que cadascú en funció de les seves possibilitats farà un esforç fiscal més clar. Però a més perquè hi haurà més ingressos i per tant podrem treballar per reduir les desigualtats. I aquest és l'element clau que ha de servir. I finalment un altre objectiu de la fiscalitat hauria de ser, i aquí és on crec que hi ha també més diferències, és a dir, el Santi plantejava, no, es pugen els impostos en un determinat moment i quan existeix recuperació econòmica, que hauríem d'analitzar quina recuperació econòmica, en base a què, amb quines conseqüències, etc., però que existeix recuperació econòmica, els baixem. Nosaltres diríem que els impostos també han de tenir un paper anticíclic, han de servir per generar una estabilitat i per tant no pot ser que els anem pujant i baixant sistemàticament en funció d'una situació econòmica. Hem de generar una estabilitat molt més clara perquè a més quin tipus de promoció econòmica fem si no fem un esforç per ampliar els diners disponibles per inversió pública, per subvencions o per polítiques d'I+D? Com volem reactivar aquest creixement sostenible sense dependre pràcticament exclusivament del monoconreu immobiliari i turístic amb una estructura tributària que grava més el consum i que afavoreix els rendistes o els grans patrimonis, si mirem l'impost de successions i de patrimoni en perjudici, per tant, de la igualtat d'oportunitats. Per tant, la fiscalitat també ha de poder tenir aquest paper de generar un canvi de model econòmic, un canvi de model productiu, d'una estabilitat, d'evitar també futures crisis o dependre exclusivament d'un model econòmic que hem vist també esgotat o que ens porta on ens porta. Per tant, partint d'això, és evident que compartim el que es va aprovar en el ple de pobresa, però com deia el Joan, hi ha moltes masses que no s'acaben complint o desenvolupant. Aquest també seria un altre debat a tenir en algun altre moment. I per tant es tracta de, en els marges actuals que hi són, treballar per augmentar la progressivitat. És a dir, amb els impostos cedits la Generalitat té marge, pot fer-ho. Fem-ho. Ja he parlat del tema de l'IRPF i dels trams, però amb successions recuperar els nivells del 2008 i en patrimoni fer com altres comunitats autònomes, com el cas de País Valencià o de les Illes, que han modificat trams, que han augmentat, no? I per tant aquesta és una via. I abordar d'una vegada per totes també la necessitat d'un impost sobre grans fortunes, que és el que nosaltres volíem, l'impost de grans fortunes de Bildu a la comunitat foral de Guipúscoa, que malgrat nosaltres no tenim competències, a diferència d'ells, poder començar a abordar aquest debat i per tant començar a abordar com gravem les rendes del capital de manera que la proporció no sigui l'actual respecte a rendes del treball i rendes del capital.